L'economia circular és un model econòmic que el que busca és assolir sistemes de producció i consum doncs, que facin un ús més eficient dels recursos, que en tanquin els cicles, per tant parlem de reutilitzar, de reciclar, de reparar, i que tot això sigui doncs, també un negoci i aporti beneficis per l'empresa, per la societat i pel planeta.